Molt bé. Doncs ja estem. Hola, Hola. Dori Jiménez. Hola. Estem... Hola. Molt bé. Estem gravant un nou vídeo de l'activitat de FOL. En aquesta ocasió, amb la jutgessa, amb la magistrada Dori Jiménez, treballa al jutjat de lo social, especialitzada en temes laborals i membre també de l'Associació de Dones Jutgesses d'Espanya. Molt benvinguda i moltíssimes gràcies per atendre'ns. Moltíssimes gràcies a vosaltres. La veritat és que estic encantada de participar-hi i de poder contribuir a la formació del nostre jovent. Perfecte. Doncs, si el sembla, Dori, el farem unes preguntes i ens dones la teva opinió com a jutgessa, que serà molt interessant, segurament. Això espero. Doncs una de les primeres preguntes que el faria és quins tipus de conflictes atens majoritàriament en el teu dia a dia laboral? Doncs mira, lamentablement els conflictes majoritàriament són els d'acomiadament. Ja des que va haver-hi la crisi al 2008 i l'increment d'acomiadaments al 2011, doncs són els judicis que d'alguna forma són més comuns, no? a la nostra jurisdicció. Ara comencem a sortir una miqueta d'aquest batxe que veníem arrossegant des del 2011 i començaven a proliferar un altre tipus de procediment que en èpoques de crisi no són tan freqüents, no? Com és les reclamacions de categoria professional, la reclamació de certs complements, de certes pujades de conveni, perquè diguem-ne que en èpoques de crisi el que preocupa a les persones treballadores és fonamentalment el conservar els seus postos de treball, malgrat que a vegades hagin de renunciar a d'altres drets. Llavors, és veritat que en aquests moments, poder a la tornada de l'activitat normal judicial ens tornarem a trobar amb un increment exponencial dels acomiadaments, lamentablement. Moltes gràcies. Una segona pregunta seria, creus que tot i la regulació de la normativa en temes d'igualtat i de no discriminació dintre de l'entorn laboral, creus que això és garantia de que realment hi ha un compliment de les normes que s'han regulat? Doncs tant de bo fos així, no? Perquè la veritat és que tant de bo només depengués de tenir una llei d'igualtat bona perquè hi hagués una igualtat real. La veritat és que a Espanya en tenim una de molt bona. La Llei Orgànica d'Igualtat Efectiva entre Homes i Dones, la 3/2007, la veritat és que és una llei que va molt moderna i que va procurar molts drets també en l'àmbit laboral, no? Però després la veritat és que ens adonem que això no vol dir que després que hi hagi una igualtat formal, una igualtat a la llei, no vol dir que hi hagi una igualtat real, no? Ens trobem, per exemple, que n'hi ha, acostuma encara, les dones hi cobrem menys, això que li diuen la bretxa salarial, no? O que les dones en tenim més dificultats a l'hora d'ascendir en els nostres postos de treball, que és el que li diuen el terra enganxós, o que tenim més dificultats per accedir a postos de direcció, no? El denominat sostres de vidre. No? I això és perquè realment ara, quan tens una igualtat formal, quan a les lleis ens diuen que som iguals, les discriminacions són més subtils. No hi trobarem mai un conveni que digui que les dones hi han de cobrar menys o una oferta de treball que digui que no admeten dones en edat fèrtil, o no trobarem una carta d'acomiadament que digui que les dones, que acomiaden una dona per estar embarassada. No? La veritat és que el que passa és que n'hi ha els estereotips de gènere. No? Perdona que begui una miqueta d'aigua. Perfecte, tranquil·la. Normalment el que n'hi ha darrere són aquests estereotips de gènere, que són idees preconcebudes que tenim de les característiques que han de tenir homes i dones,
i de les tasques o dels rols que hem de desenvolupar en funció d'això. I això són idees que se'ns fiquen des de molt petits i que després condicionen molt tant els estudis que poder emprendrem com moltes decisions en l'àmbit laboral. I això és el que fa que moltes vegades subsisteixin aquest tipus de discriminació. Perfecte. Aquesta crisi és especial dura en termes generals, però creus que és especialment dura entre les dones treballadores? Sí, realment ho està sent, per diversos motius. El primer és que, clar, pensa que les dones majoritàriament estem en el sector de serveis. I aquest sector de serveis, per un costat, inclueix activitats com és el comerç, com és l'hostaleria, com són les treballadores de la llar, que s'han vist molt afectades per el que és el confinament. Són més que algunes altres activitats més de sectors més masculinitzats, com pot ser la indústria. I per un altre costat, també dins d'aquest sector servei, ens trobem que estan totes aquelles activitats que s'han denominat essencials, que són com les sanitàries, les de neteja, les d'alimentació, la de cura de persones grans, que també ha obligat a que les dones estiguem en la primera línia de lluita contra aquesta pandèmia i, a més, moltes vegades enfrontar-se sense els necessaris o adequats EPIs, les eines de protecció individual. Doncs això, per un costat, ens afecta més, però després també penseu que les dones normalment tenen els contractes més precaris, els contractes temporals o els contractes amb condicions de parcialitat, i aquests són els primers contractes que d'alguna forma han començat a extingir-se ja en els primers moments de la crisi, de la pandèmia. També n'hi ha un altre vessant que també pot comportar que hi hagi que afecti més a les dones, com és el fet que nosaltres som les que normalment assumim totes les tasques o assumim a major mesura la cura dels fills i filles. I en aquests moments, clar, ens trobem que aquests estan a casa i que moltes dones han tingut de o renunciar a la feina o demanar-se permís a vegades no retribuïts i amb moltes dificultats precisament per conciliar la seva vida laboral i familiar, sobretot aquelles dones de famílies monoparentals, en les que elles són la figura principal. Sí, per tu, ara que s'ha posat de moda aquest terme de teletreball, realment creus que s'ha accentuat la càrrega de la dona treballadora en temes de conciliació de vida familiar i laboral? Bueno, la veritat és que el problema és que hem de tenir en compte que el teletreball aquest que s'ha posat en marxa ara s'ha fet d'una forma urgent, poder sense les mesures adequades d'adaptació, també en un entorn molt especial, perquè ara en aquests moments els fills i filles estan a casa, però jo la veritat és que penso que el teletreball pot ser una gran oportunitat per modernitzar i adequar els sistemes de relacions laborals a les necessitats que tenim realment i que això pot, com a persones, i que això pot contribuir realment a la igualtat. Per què? Perquè les dones ens van veure obligades a incorporar-nos a uns sistemes de treballs masculinitzats. Masculinitzats en el sentit que estaven fets per homes i per als homes, uns homes que tenien a les seves dones a casa cuidant dels seus fills i filles. Quan nosaltres ens vam incorporar de forma majoritària a la feina retribuïda, perquè treballar hem treballat tota la vida, però de forma retribuïda ho vam fer en un determinat moment, això no va comportar que els homes a la seva vegada
també s'incorporessin a les tasques de casa. I llavors ens han vist, doncs, amb aquesta doble presència, les dones ens han vist d'alguna forma més perjudicades per aquesta doble presència de feina fora de casa, feina dins de casa, i això ens ha posat en un clar desavantatge en el que és precisament les relacions laborals respecte dels homes. Per això, qualsevol eina d'aquesta, com el teletreball, que d'alguna forma ajuda a que les persones, no les dones, homes i dones, que puguin tenir, puguin compatibilitzar la seva vida familiar i personal amb la laboral, penso que hi contribuirà molt favorablement també de cara a la igualtat efectiva. A contribuir, com a mínim, a equilibrar aquestes càrregues. Una altra pregunta que el faig. Com a jutgessa experta en matèria de gènere i en relacions laborals, opines que amb la crisi es puguin perdre certs drets relacionats amb aquesta igualtat laboral que hem aconseguit els darrers anys? Pot ser una excusa, realment, aquesta crisi? La veritat és que els antecedents així ho acrediten, és a dir, no seria la primera vegada. Cada vegada que hi ha hagut una crisi, la veritat és que les qüestions relacionades amb els drets de les dones passen a un segon, tercer o quart terme. No només tant en el que és la negociació col·lectiva, fins i tot en els representants dels treballadors i treballadores, com que hi posen molt més èmfasis en la consecució d'altres drets i d'alguna forma es releguen tots aquests que tenen més incidència en la igualtat efectiva entre dones treballadores i homes, però també amb les lleis. Us vull posar l'exemple del permís de paternitat. Penseu que, com abans comentava, qualsevol mesura que reequilibri aquest repartiment de rols entre els homes i les dones de la cura de fills i filles o de persones que ens puguin necessitar, contribueix a la igualtat. L'equiparació dels permisos de paternitat i maternitat és una d'aquestes mesures que ajudarien i molt. Estava previst que al gener del 2011 i el permís de paternitat ja passés a ser de 4 setmanes. Arrel de la crisi del 2008, però que a nosaltres ens va afectar molt més el 2011, arrel d'aquella crisi es va suspendre l'entrada en vigor d'aquest major permís de paternitat fins al 2017, és a dir, 6 anys es va suspendre la introducció de l'ampliació del permís de paternitat. Ara és veritat que aquest any, ja en aquests moments, si mal no recordo, ara ja estem en 12 setmanes, des de gener d'aquest any estem a 12 setmanes i estem pendents que el 2021 passin ja a ser 16 setmanes, és a dir, que s'equiparin tots dos permisos. Jo espero i confio que no es vegi afectada aquesta mesura perquè, com dic, penso que seria molt important també per aquesta consecució de la igualtat efectiva. Perfecte. No robem més temps. Fem la darrera pregunta, que sé que estàs enfeinada, fins i tot a aquestes hores de la tarda en les que estem parlant. Per finalitzar, què els diries a l'alumnat de cicles formatius de l'Institut Josep Rogolat, que ara mateix s'estan veient en aquest vídeo respecte una mica al que es trobaran al món professional? Perquè, de fet, la majoria d'ells d'aquí poc ja seran titulats professionals. Primer, felicitar-los que aviat puguin adquirir la seva capacitació, el seu títol per fer aquella feina per la que s'han estat formant en aquests últims anys. Ojalà, tant de bo pogués tenir una percepció clara del que ha de ser el mercat de treball d'aquí uns mesos. Però aquesta crisi que ens ha afectat és una crisi sense cap tipus de precedent. No ens hem d'enganyar que ja ara el que és l'accés al treball de la gent jove en el seu primer lloc de treball i les condicions amb les que accedeixen són
són difícils, no? Ells deuen ser conscients de que hi ha aquesta situació i que suposo que poder no millorarà, no té pinta de millorar amb aquesta crisi. Però també és veritat que al ser una crisi tan diferent a les que hem tingut fins ara, també ens han evidenciat altres coses que poder tenen rellevància i que haurien de tenir en compte. Primer, que al final les activitats més importants, les que diem essencials, són aquelles que tenen a veure amb la cura de les persones, i que fins ara han estat menyspreades o minusvalorades perquè d'alguna forma estan molt relacionades amb els valors femenins, i que, en canvi, són activitats que d'alguna forma també a les persones que les procuren els potencien altres valors com és l'empatia, com és la paciència, com és la ternura, que moltes vegades són valors fonamentals per desenvolupar altres tasques. Per això nosaltres, des de l'Associació de Dones Jutgesses d'Espanya, fins i tot reclamem i exigim que això, en comptes de ser un inconvenient, sigui un mèrit, que es tingui fins i tot en compte com a mèrit curricular. O sigui, que tu puguis posar en el teu currículum que tu has estat cuidant dels teus fills, dels teus avis o d'una persona malalta que ha tingut necessitat de tu en el teu entorn, perquè pensem que realment això capacita molt a les persones. També és veritat que ells parten els alumnes teus, suposo que són de la generació aquesta que li diuen Z, que ja han nascut dins d'aquest entorn tecnològic que ara serà importantíssim i que ells tenen l'avantatge d'haver ja nascut en ell i ser els que d'alguna forma tenen més capacitació. I també, per últim, els diria que no es conformin, que es posin reptes, que no deixin de formar-se i que no sigui sempre només per, d'alguna forma, accedir a un èxit personal, perquè moltes vegades intentar fer les coses per millorar el nostre entorn personal, per contribuir també a la nostra societat. Això, d'alguna forma, com deia també un neurocientífic, el Howard Gardner, que penso que és l'autor de la teoria de les intel·ligències múltiples, només les bones persones acaben sent també uns excel·lents professionals, perquè no només necessitem coneixements tècnics, sinó també valors que facin que adquirim aquesta excel·lència. Perfecte. Doncs moltíssimes gràcies. Doncs finalitzem de l'associada. Em sento una mica raro, no sé si tu em sents bé. Jo sí, jo de moment sí. Sí. El meu ordinador. I res més, moltíssimes gràcies per atendre'ns. Doncs esperem estar en contacte el proper any també amb nous alumnes que vindran, perquè trobo que això que ens has explicat és molt interessant i això, en quedem amb això que has dit, de formar bones persones i grans professionals també. Moltíssimes gràcies. A tu per portar a la teva assignatura aquesta perspectiva de gènere, perquè, com et deia abans, no només a través de les lleis aconseguirem aquest canvi de mentalitat que necessitem, és precisament amb l'educació i l'educació amb valors com la igualtat, amb aquesta transversalitat que necessitem. Molta sort al final de curs del nostre alumnat. La veritat és que us mereixeu també un aplaudiment d'aquests
per tot l'esforç addicional que esteu fent. No? És molt complicat amb aquestes edats que teniu estar tancats només a casa i quan un té necessitat de relacionar-se i també el professorat. També té molt de mèrit tot això que esteu fent, de procurar seguir amb aquesta formació i fer-la d'una forma tan atractiva com estàs fent. De veritat que felicitats. Molt bé, moltes gràcies, Dori. De res. Fins ara. Adéu, que vagi bé. Adéu.